Hola, boniques i bonics. Em diuen Maria Vives, soc de Xaló i vinc a parlar-vos no sobre la universitat, sinó de la vida universitària. I què és més universitari que la cervesa? Res. Bé, doncs, com a bona universitària he anat a diversos supermercats a agarrar la cervesa més barata que tenen i vaig a fer una cata cegues per a veure quina és la millor. Vaig a començar per la primera. No està mal, però tampoc és allò que digues. Per eixir del pas, bé, és cervesa, però no és allò que digues, li posaria un 3. Un 3. Esta podria ser la del Lidl, crec, no sé, pot ser. Vaig a per la següent. A veure, esta està més bona que l'altra, crec. Però tampoc és una cosa exagerada. A veure, li poso un 4, però mira, estic benèvola avui. Crec que és la del Mas i Mas. A veure, esta. Esta jo la posaria al nivell de la primera, crec. Sí, un 3. Un 3. Quina pense que és? La del Mercadona. És que no tinc que endevinar ni una. Bé, vaig a per la següent. Estic entre el 3 i el 4. Jo crec que un 3,5. I quina és? Crec que és la del dia. No sé. Ara està. Esta m'apaga un poquet més, tampoc és una meravella, però... Va, li posaré més notes que les altres perquè si no, no les voldreu comprar. Un 5, va. Diria que és la del dia. Esta m'agrada, esta està bona. Li pose un... Li pego una tragla per si de cap. Bé, esta li pose... A veure, tampoc és una cervesa extraordinària, però diria que va un 7. I esta és la del Carrefour, crec. I per últim, esta... A veure, està bé, però tampoc és una meravella. Li posen un 5. I dic que és la de... Va, diria que és de l'Aldi. No he donat ni una, A la primera li he donat un 3. He pensat que és del Lidl i és... Esta d'on és? De l'Aldi és la mateix. No passa res, no sóc així una professional de la cervesa, que sí, però... Bé, la següent he dit... Li he donat un 4. He dit que és del Mas i Mas i és... És del Carrefour. Vale, no passa res, no passa res. Bé, la pròxima. Bé, a esta li he posat un 3, he dit que és del Mercadona. I és del Lidl. Esta li he donat un 3,5 i he dit que és del dia. És la Steinburg clàssica, tio. Del Mercadona. Que estarà tenint tots coneguts, és que com he pogut fallar, soc un desastre. Bé, a esta li havia donat un 5, que maja soc, i he dit que era del dia. Està d'on és? Ah, que bé, és del Consum. Soc un desastre. He dit que era un 7 i que era del Carrefour. Esta era la que més m'ha agradat, a saber d'on és. La Embrau, del Mas i Mas. El Mas i Mas no falla. La última és un 5 i és de l'Aldi, que per descarte té que ser la del dia. Però bueno, sí, és la del dia! Soc un desastre, va. Conclusió, Quina és la conclusió? Que estàs més borrata com qui posa la conclusió. Bé, la conclusió és que tinc zero criteri per a catar cerveses, però m'agraden molt i té igual com estiga la cervesa. És barata, és una cervesa, eres universitari, compra-te-la. Qualsevol d'estes per eixir del pas està boníssima. Ja et dic que la del Mas i Mas està que li he donat un 7. Li he donat un 7, és que maja. El Consum i la del Mas i Mas la que li havia donat més puntuació, si voleu tirar per eixes, avant. I no se me tireu damunt, per favor, jo estic així soles donant la meva humil opinió com a bon amant de la cervesa i espero que tingueu en compte este vídeo per al pròxim divendres. Divendres? Que guai!